Radio Popular del carnet, casa teva. Escolta, participa, aprèn. Benvinguts i benvingudes al programa de carnet a casa teva. Avui és 13 d'abril 2023. Comencem amb els aniversaris. Ahir va ser l'aniversari de la Lucrecia de 5è. Felicitats! I també de la nostra estimada professora de música, la Roser. Felicitats! Avui podem felicitar a la Camila Vega de 5è, perquè fa 11 anys. Felicitats! I en Mohamed de P4. Felicitats! I per últim, la nostra directora fa anys. Moltes, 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 moltes festes. Aniversari! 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 Avui volem explicar el taller artístic de la Maria. Els nens i nenes de quart hem fet un taller de Pablo Picasso. I la Maria ens va explicar uns dibuixos de Pablo Picasso. I després va penjar moltes fotos a la classe. I després farem uns dibuixos amb les figures. Nosaltres hem fet un taller amb la Maria de modernisme, a l'Antoni Gaudí. I va ensenyar una foto d'Antoni Gaudí i després va ensenyar les fotos de cases, Casa Milà, no, Casa Terrades i Casa Balló. I després van dibuixar una casa i tenim que pintar i dibuixar. Aquests dies estem fent un conte espaiarat de senyori. Bon dia, en Batmit. Explica'n una miqueta. Els de cinquè ja es van barrejar amb els de tercer i van fer un conte i nosaltres vam inventar un personatge que era com una dragona i el conte es tractava de que un drac segrestrava a una dragona i la princesa tenia que anar a salvar-la. Isabela, i vosaltres? Nosaltres ens hem ajuntat amb els de quart i m'ha agradat el títol que es diu El món és al revés. I tu, Dylan, què vols explicar? Anere, si sé, me ayuda a ser heredera de senyori. Avui durà la gràcia. Gràcies a tu, Dylan, per explicar-lo. Parlé de setmana que ve. La setmana que ve celebrem Sant Jordi. Tenim dos activitats preparades. El dijous farem la marató de contes. Els pares i mares de l'escola explicaran contes per tota l'escola. I el divendres hi haurà l'intercanvi de llibres. Recordeu que heu de portar un llibre de casa vostra. Fins aquí el programa. Avui ens veiem el proper dia aquí, a la ràdio mòbil de Josep Carrer. Adéu!